If you never had un fustec l'idea in Geppetto, aquest va fer una titella de fusta i li va posar de nom Pinocho. I ja coneixeu la història, cada mentida que deia el nas li creixia. Així que va aprendre que el més important és dir la veritat. I la fada el va convertir definitivament en un nin de carn i ossos. Després d'un temps, en Geppetto li va mostrar una nova titella. Però en Pinocho li va dir: aquesta titella és molt horrorosa, té un ull tort. I va passar el que feia molta estona que no passava, li va tornar a créixer el nas. En Geppetto se'n va anar trist amb el que li va dir en Pinocho, però a ell li havien ensenyat que sempre havia de dir la veritat. No entenia per què li havia tornat a créixer el nas quan deia mentides. Al cap d'un dia, en Pinocho es va trobar una amiga al parc, que tota contenta li va mostrar el nou pentinat que s'havia fet. He anat a la perruqueria i vaig supermoderna. T'agrada? Allà m'apareix que te queda fatal. No sé com pots anar així pel món, però és que t'ho ha fet el teu germà petit. No te fa vergonya haver sortit així a jugar? L'amiga es va quedar aturada i no va saber què contestar. En Pinocho l'havia fet sentir ridícula i en aquell just moment li va tornar a créixer un poc el nas sense que ningú se'n donés compte. Un bon dia la professora de música va fer cantar i ballar els seus alumnes. Quan varen acabar, tots varen aplaudir, menys un, en Pinocho. Ja no m'ha agradat gens, t'ha equivocat tres vegades i has desafinat. La professora va quedar gelada, se sentia ofosa i una mica trista. La resta del company d'en Pinocho li deien que s'havia passat, que no xerra d'aquesta manera a una professora i que tenia el càstig ben merescut. I de sobte, en nen li va tornar a créixer un pam i tothom se'n va donar compte. En Pinocho no en tenia res i estava molt preocupat. En arribar a casa seva es va tancar a la seva habitació perquè això de dir la veritat era més complicat del que pareixia. Per més que hi pensava, no trobava cap solució. El seu amic, el grill Pepet, se li va seure a la punta del nas i mirant-lo li va dir: Pinocho, què ha passat just abans de que creixia el nas? Com s'ha sentit la professora? Després de pensar una bona estona, va arribar a la conclusió que no deia prou la veritat, que l'havia de dir més. Dit i fet, passaria remei aviat. L'endemà es troba amb un home i li va dir que tenia un cap molt petit, que si volia una mascota petita podria haver comprat un hàmster. I una senyora que volia ajudar perquè era massa vella per aguantar els passos de la compra, que ja no tenia edat. En veure en Geppetto li va dir que els calamars que havia cuinat estaven asquerosos, que no els donarien ni per menjar els porcs, i el professor Marcel li va dir que les seves classes eren molt avorrides, que no tenien ni imaginació. I va arribar el moment en què el nas d'en Pinocho era tan gran com una granera. Ja no el podia dissimular. Els seus amics se'n reien de ell. No li agradava gens. Es posava trist. En Pinocho es va posar a plorar i a pensar de veres. Va començar a lligar caps. El nas li creixia cada vegada que deia una veritat que feria el sentiment d'algú. Potser era tan important dir la veritat com la manera de dir-la. Passats uns dies es va trobar una pastissera que li oferia un tros de pastís perquè el provés. Quan li va contestar i donar la seva opinió, va haver de pensar dues vegades allò que li havia de dir.
li va dir que no li havia acabat d'agradar, però que l'ajudaria a millorar la recepta i la cop de cop i volta el nas li va tornar al seu lloc. O havia entès, havia de dir la veritat, però amb respecte i amabilitat, conte contat, i si no és mentida, serà veritat.